Johnny? Jo aniré un punt menys ara. Sí, sí. Que fes 2 menys i així et podré seguir jo, Carles. Anem-hi, Johnny? Et segueixo tu, vale? Ciao. Adéu. Hòstia, vaya tap. Adéu. Maco, Johnny! Els hem pillat, Johnny! Sí? Els hem pillat!
Ole! Ole, com te la jugues! Per acabar! Johnny! Ah, yeah! Que es notava... Molt bé.